Com funciona el motor del cotxe? Quarta part. El motor dièsel. El motor dièsel s'ha utilitzat durant quasi un segle. Però en les carreteres s'ha tendit a utilitzar-lo sobretot en camions, autobusos i taxis. La imatge popular del motor dièsel ha estat que és més sorollós, potent i contaminant que el seu equivalent de benzina. Però la moderna tecnologia està transformant aquesta imatge. Avui hi ha molts cotxes impulsats per tranquils i nets motors dièsel d'alta velocitat i aquests estan aconseguint un nivell d'economia de combustible molt més alt del que és possible en els vehicles de benzina. Per entendre per què s'ha produït aquest canvi, primer hem de comprendre en què es diferencia el motor dièsel del de benzina. Tots dos, el motor dièsel i el de benzina, utilitzen el mateix cicle de 4 temps: admissió, compressió, explosió, escapament. Però en el dièsel el temps d'admissió només porta aire al cilindre, en comptes de la barreja de combustible i aire que porta el de benzina. Aquest aire és després altament comprimit, la qual cosa l'escalfa fins al voltant de 550 graus Celsius. Cap al final del temps de compressió, el combustible dièsel és injectat a una pressió molt alta, al voltant de 350 bars. El combustible atomitzat es barreja amb l'aire calent i la ignició es produeix espontàniament. D'aquí que el dièsel també se'l coneix com a motor d'ignició per compressió. No es necessita espurna. La barreja de combustió, en expandir-se, empeny el pistó cap avall produint força. El temps d'escapament extreu els gasos utilitzats fora de la cambra de combustió. La popularitat creixent del dièsel entre els automobilistes es basa en la seva economia i en la confiança que inspira, totes dues conseqüència del principi d'encesa per compressió. Veiem primer la confiança. Per aconseguir la combustió, van veure que era necessari comprimir molt l'aire per pujar a la seva temperatura. El grau de compressió, o relació de compressió com se l'anomena, ha de ser molt més alt que en un motor de benzina. Així, el motor dièsel ha de construir-se de manera que resisteixi aquestes altes pressions i això tendeix a fer-lo més robust i segur. A més, el fet de no necessitar espurna significa que el motor és més senzill. No té carburador ni sistema d'encesa elèctric, distribuïdor, bugies i d'altres components que són sovint causa de problemes en els vehicles impulsats per benzina. Ara fixem-nos en l'economia de combustible. A plena potència hi ha poca diferència entre els motors de dièsel i de benzina. Però a mesura que reduïm la potència, el motor dièsel comença a resultar més eficaç que el de benzina. Això és degut al fet que la potència redueix en disminuir el flux de combustible cap al motor, la qual cosa fa descendir la proporció de combustible a la barreja de combustió. Això millora l'eficàcia del motor, especialment en velocitats més baixes, típiques del trànsit urbà. El motor de benzina, d'altra banda, redueix velocitat escanyant una barreja pràcticament constant d'aire i combustible. L'altre gran estalvi ve donat pel ràpid escalfament del motor dièsel quan engega en fred comparat amb el del motor de benzina, que pot trigar 15 quilòmetres en arribar a les condicions òptimes d'economia de carburant. Per molta gent que només utilitza el cotxe en viatges urbans curts, això pot suposar una gran diferència. Per aprofitar-se de l'eficàcia pròpia del motor dièsel, és important que el sistema de carburant serveixi la quantitat exacta requerida segons les condicions del motor.
Els principals components del sistema de carburació són el dipòsit de combustible, un filtre, la bomba, injectors i un tub de retorn al dipòsit de combustible. En el cor del sistema hi ha la bomba de combustible, normalment una bomba rotativa, que és una peça cara d'enginyeria de precisió. Ha de subministrar a cada cilindre una quantitat de combustible mesurada amb precisió, a pressions de més de 350 bars en el moment precís al temps d'admissió. Sovint el combustible ha de ser injectat en menys d'una mil·lèsima de segon. És introduït dins el cilindre a través dels injectors just abans que el pistó arribi a dalt de la carrera de compressió i entra com un esprai finament dividit o atomitzat. Quan aquestes gotetes de combustible troben l'aire calent després d'un curt temps, aquest vapor es crema. Això augmenta més la temperatura i la flama s'estén per la barreja de l'aire i el combustible. Aquesta combustió ha de ser ràpida per tal de ser eficaç, donat que l'eficàcia depèn molt de la facilitat amb què cada goteta de combustible pugui trobar l'oxigen fresc. S'han fet diferents dissenys per aconseguir una ràpida però controlada barreja de combustible i aire dins el cilindre. Aquest remolí no només subministra aire fresc a cada goteta de combustible cremant, sinó que també ajuda a escombrar els productes de la combustió que tendeixen a dificultar la posterior combustió. En els motors d'injecció directa, o DI, aquest remolí és creat amb un acurat disseny de les parts internes que donen a l'aire un moviment turbulent quan és arrossegat dins els cilindres en el temps d'admissió. Malauradament, el remolí creat no és molt fort. Per augmentar la barreja, hem d'utilitzar tuberes d'injecció de molts forats i bombes d'injecció d'alta pressió que fan augmentar el preu del motor. I com que l'injector està muntat directament en el capçal del cilindre, la grossària de la vàlvula és també limitada i això restringeix la banda útil de velocitat del motor. Aquestes limitacions han restringit l'ús del motor DI en vehicles comercials. D'altra banda, el motor d'injecció indirecta, o IDI, es basa en fer passar l'aire a alta velocitat des del cilindre principal a la cambra del remolí o precambra. Això dona un alt grau de turbulència i permet l'ús de tuberes amb pressions d'injecció relativament baixes. Es poden utilitzar grans vàlvules perquè l'injector està situat en la precambra, a un costat del cilindre. Això permet al motor IDI respirar més fàcilment i funcionar sobre una gamma de velocitats molt més àmplia. La gamma necessària pels cotxes de passatgers. El motor IDI és també més silenciós. Això es deu al fet que la tubera es pot dissenyar per variar el ritme d'injecció de combustible i així igualar la relació de pressió de combustió, causa del característic picar del dièsel. El desenvolupament del concepte de l'IDI al seu nivell actual permet que els conductors puguin ara obtenir motors dièsel amb menys cost, un equipament d'injecció que dona una àmplia gamma de velocitat i nivells baixos de soroll. Hi ha dos dissenys bàsics del motor IDI. La cambra de remolí és utilitzada per pràcticament tots els fabricants. La combustió es completa en cavitats especialment modelades a la corona del pistó. La recambra encara és utilitzada per un dels majors productors europeus i es basa en ambdues coses, el remolí i la turbulència al coll, per impulsar la barreja, donant nivells de soroll de combustió molt baixos. Ambdós dissenys utilitzen una bugia incandescent per preescalfar l'aire de la combustió per ajudar a l'encesa en fred. El motor IDI té un desavantatge.
Els gasos de la combustió passen a través del coll entre la precambra i el cilindre principal a velocitat molt gran i alta temperatura, i es perd una considerable part de calor per les parets del coll. Així, el motor IDI és una mica menys eficient que el seu equivalent DI, i s'estan realitzant moltes investigacions per al desenvolupament del motor d'injecció directa d'alta velocitat, que pogués ser satisfactori en cotxes. Al mateix temps que permeten una bona economia de combustible, els cotxes dièsel requereixen molt poc manteniment. Els filtres de l'aire s'han de mantenir nets, ja que qualsevol obstrucció reduiria la quantitat d'aire que entra als cilindres. En ambient de pols, el filtre de l'aire ha de ser canviat molt freqüentment. L'oli i el filtre de l'oli també s'han de canviar regularment, normalment a intervals de 8.000 o 10.000 quilòmetres. El filtre del combustible s'ha de canviar segons especifiqui el fabricant del motor. Les bombes rotatives s'autolubriquen pel carburant i no requereixen manteniment o ajustament al llarg de la seva vida de treball. El cotxe dièsel modern pot donar alts nivells de comportament i economia. S'enfronta amb les regulacions sobre les emissions de fums vigents i en projecte Europa, sense recórrer a sistemes catalitzadors cars. El cost inicial és més alt que el d'un cotxe de benzina a causa de la complexa bomba d'injecció i la necessitat de components més robustos, així com per la bateria de gran rendiment i el motor d'encesa. Això serà compensat pels costos de manteniment més baixos, especialment quan els conductors utilitzen el vehicle per molts viatges curts.